El mes matiner, el primer a arribar a les instal·lacions d'IV3 Televisió va ser el cap de llista de Sumar Més, Vicent Vidal. A continuació, Jorge Campos, de Vox, Francina Armengol, del PSOE, i finalment el cap de llista del Partit Popular, José Vicente Mariboso. Després de conèixer l'estudi, tots passen per maquillatge. Pocs minuts abans de començar el debat, la foto oficial. I després de les darreres indicacions dels assessors, comença el programa. Bon vespre, benvinguts al debat, el programa especial que faim amb motiu de les pròximes eleccions generals de dia 23 de juliol. El debat queda estructurat en quatre blocs temàtics: model d'estat, economia i finançament; el segon, mercat laboral i habitatge; el tercer, salut, benestar social i migració; i el darrer, medi ambient, educació i cultura. Cada un amb 30 segons per marcar posicionaments i després 12 minuts de debat lliure que provoquen algun guirigall. Deixi'm parlar també de les élites li han demanat 8 anys. Senyor Bosso, no es posi nerviós, tranquil, a temps per debatre. I després d'una hora de debat, el minut final. El próximo 23 de julio, los ciudadanos de Baleares y del resto de España tienen la oportunidad de decidir lo que importa, de decidir un cambio de rumbo y devolver a nuestra nación la grandeza y la concordia, un futuro de prosperidad y libertad. Por todo eso, le pido el voto para Vox. Alguns apel·laran el vot útil o el vot de la por. Des de Sumar Més, demanàvem el vot per fer polítiques d'esquerres reals. Demanàvem el vot per fer autogovern per Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Demanàvem el vot per tenir la primera dona presidenta de l'estat espanyol, Yolanda Díaz. Necesitamos un presidente del gobierno que entienda y conozca los problemas de Eivissa, Menorca, Mallorca y Formentera. Por todo ello, porque es el momento de que ganemos todos, de que ganen las Islas Baleares, de que gane nuestro país, yo les pido su voto y su confianza para Alberto Núñez Feijóo y el Partido Popular. Si vols seguir amb unes Illes Balears i amb una Espanya pròspera, on seguim poguem créixer econòmicament, on poder tenir el dret a la memòria, si vols parlar en la teva llengua quan vulguis i on vulguis, si vols tot això i molt més, vota Esperança, vota Il·lusió, vota Partit Socialista. El pròxim dimecres, a les 9 del vespre, tots quatre tornaran a debatre a IV3 Ràdio amb la periodista Araceli Bosch, de moderadora.